L'accident nuclear a la central de Fukushima al Japó ha reobert el debat sobre aquest model energètic. Avui a la baixa, diverses organitzacions han convocat a Palma una concentració per mostrar el seu rebuig a les plantes nuclears. Serà a partir de les 6 a la plaça de Cort. Mentrestant, les protestes s'han repetit aquesta setmana en una trentena de ciutats espanyoles, entre elles Barcelona. A la ciutat com tal, els activistes varen demanar una aposta per les energies renovables i varen exigir el tancament de les centrals estatals, una reivindicació idèntica a la que es va fer a Madrid. En aquest sentit, els manifestants demanaren el desmantellament immediat de la planta de Garoña. La primera central nuclear espanyola va començar a funcionar l'any 1969 a Guadalajara, un model energètic definit pels experts com el més net. Veiem aquelles torres de refrigeració que no es veuen a Japó, perquè és un model diferent, i allà surt un fum que és vapor d'aigua. Si comparen amb una tèrmica, doncs en el millor dels casos és CO2, que va afectar l'encalentament global, i en el pitjor dels casos, cas de gasoil o de carbó, a part del CO2 hi ha contaminant, partícules que se filtren, que t'envies i tal. Un tema a part són els residus que genera i que a dia d'avui encara són motiu de controvèrsia. A Espanya, el debat se centra en l'esperança de vida de les centrals. Les construïdes durant els anys 70 estan ara sota sospita. Plantes dels anys 80, per tant 10 anys posteriors, tipus Vandellòs, tipus Ascó, ja tenen aquest altre disseny que en teoria no depèn tant, també depèn del sistema de refrigeració, però no té tanta demanda de potència elèctrica per refrigeració. Ara bé, l'energia nuclear du implícit un risc. Qualsevol accident, per puntual que sigui, pot suposar una catàstrofe. El que està clar és que les plantes no són invulnerables i llavors un esdeveniment tan important com el que ha passat ens ha mostrat que efectivament tot té un límit i les coses aguanten fins a per allà on estan dissenyades. A Alemanya, la cancellera Angela Merkel ja ha ordenat el tancament temporal de les 7 plantes més antigues construïdes abans de 1980. Per la seva banda, el govern espanyol ha demanat un informe complet al Consell de Seguretat Nacional per valorar la continuïtat o no de les 6 centrals del país.